Bona tarda a tothom. Comencem el ple ordinari 3/2025. S'ha hagut de retrasar més del que tocava pel calendari, però al moment de fer no hi havia massa punts i per això es va considerar fer el canvi. Comencem amb l'aprovació sense escau de l'acte anterior corresponent al ple extraordinari urgent 2/2025. A favor. No, a favor. El segon punt és la dació de compte dels decrets de presidència del número 210 al 279. Hi ha alguna cosa de decrets? Sí. N'hi ha un que és el 270, que hi posa espai fisioteràpia comunitària. Sí, és la fisioterapeuta aquella que ve del CAP a fer unes sessions aquí al poble i que l'any passat també ja va vindre i demana que se li cedeixi l'espai. Vale. I després un aspecte així més general, anem venint a mirar els decrets cada tant i això, però el títol abans sempre sortia una mica sense donar cap dada que era el decret, no? Sessió de sala o el que sigui. I ara n'hi ha alguns que surt decret d'alcaldia, saps, com a títol. O sigui, és impossible pel llistat, si no venim a consultar-los... Segurament venia d'expedient, que té informe, secretaria, i tot així, però... Més que res perquè així és molt més ràpid. Si veus un llistat hi ha coses que són molt ordinàries que no tenen cap interès, però si veus que no tenim més que anar a buscar el número de decret, vindre aquí, consultar-ho... Si podeu posar el títol, és d'ajuda. Si no, venim i ho mirem. Algú més? No, està tot. El punt 3 és l'aprovació dels preus i abonaments de les festes majors 2025. Les festes comencen el dia 8, en la festa d'Imagina Ràdio. Voleu que els vagi dient tots o...? Ho hem mirat. Sí. Són del 8 al 14, les nits de festa de pagament són del 8 al 12, i segons també si hi ha disco mòbil o només, per exemple, el dimarts hi ha el concert i tot varia el preu en funció del que hi ha. Els preus i els abonaments són continuistes, vull dir, és bastant de tots els anys. En aquest cas sí que ens abstindrem per un tema de coherència, perquè moltes vegades s'havien presentat abonaments similars, una mica més econòmics, tot s'ha de dir, i grups com en aquest cas la FIC havia sempre reivindicat unes festes majors gratuïtes i s'havia dit en sessió de ple i molt legítimament així es defensa, no? Però llavors, per coherència, penso que ara també s'hauria de donar exemple i com a mínim intentar-ho. I en aquest cas és un abonament que val 50 euros, que no estem parlant de cap despropòsit, però sí que és l'abonament més car dels últims anys. Llavors, dit això, evidentment ens abstenim, tirem els preus. L'abonament més car, que sí, això també ho hauré sabut dir, ja de bon començament, l'abonament ha hagut de pujar, evidentment els preus del menjar i de les orquestes i de tot ha pujat. De l'abonament, clar, si mirem la part que entre el sopar popular i tot, la part proporcional se'n va a la nit del sopar, per això ha sabut d'incrementar. I l'infantil s'ha mantingut igual als 20 euros. Que és entendible, Era un apunt que surt de debats que hem tingut en aquesta taula en què se reivindiquen preus i en què després veus com gira la truita, no? Ja sabeu vosaltres també, que també hi heu estat, que fan unes festes gratuïtes, ojalà les poguéssim fer. No, si no hi ha entrades de cap tipus en aquest poble... No les vam poder fer mai, a molt voler, però són coses que en aquest cas, quan la truita estava a l'enrevés, se dien, no? I de vegades convé fer memòria. Però ens abstenim, evidentment, i ja van en les festes i a xalales. Molt bé. A favor. El següent punt és el conveni amb el COPATE. El COPATE, mitjançant el Fons de Transició Nuclear, va apostar per ficar punts de càrrega elèctrics a tots els pobles que vam acceptar la proposta i ara van vindre a fer l'estudi ja per ficar a la Basseta. Vam mirar diferents zones i la que es va creure més idònia va ser a la Basseta, també perquè hi ha bastant espai i tot.
i, clar, se demana signar el conveni perquè ells fan tota la inversió, però després el manteniment va a càrrec de l'Ajuntament, que és el conveni. Seran de recàrrega ràpida o semiràpida? Hi ha les dues coses. M'ho havia deixat per a després, perquè com que està a l'ordenança, justament els preus per recàrrega ràpida i semiràpida, però hi ha... Sí, el carregador tindrà les dues? Sí, hi ha les dues opcions. No, a favor, evidentment. Nosaltres també a favor. El següent punt, en la línia dels carregadors elèctrics, és l'ordenança que s'ha de fer per a regular els preus. Han anat mirant diferents propostes que també ens ha passat l'Ocopate i hem agafat una mica en la mitja del que teníem més a la vora d'aquí del nostre terreny. I què deies? Sí, 29 cèntims i 32, no? El quilowatt. La càrrega semiràpida 29, sí, la ràpida 35 cèntims. A favor, a favor. Nosaltres també a favor. Següent punt és l'aprovació definitiva del projecte de la reforma de la llar d'infants. Ja per una banda, que vam fer la primera aprovació, hi ha per una banda la d'intervenció i l'altra la de la contractació, que és més del tècnic municipal. Però anem per parts. Va quedar en exposició pública, ara l'aprovació definitiva. Ja està. O sigui que votem a favor als dos punts. Podem anar per parts, però és evident que són dos tràmits diferents. Aprovar definitivament, després de la publicació, i el següent el plec de clàusules de contractació. A favor dels dos. Ara informació d'alcaldia. Per començar, s'han finalitzat i justificat les obres de trànsit del carrer Carretera, unes obres que, esteu al cas també perquè vas dir que l'Ajuntament a Mirau se va modificar el projecte inicial que hi havia i això va fer que després quedessin uns diners sobrats per a poder pintar i fer més rampes, fer més accessible el passeig d'aquí de l'Avinguda Catalunya i fer els passos de peatons, pintar els passos de peatons de totes les travesseres a la carretera. I després també van ampliar el període d'execució i va fer que una obra que havia de ser més ràpida que s'hagués relaxat una mica més. A més, just també van vindre a arribar els embornals d'aquí del carrer de l'Avinguda i això va fer també que s'hagués de repintar dues vegades perquè no van anar prou coordinacions de Diputació a l'hora d'executar cada obra. Això una cosa. Després, la borsa que de l'altre ple estava mig en dansa, se'n va fer una DPO i l'altra d'oficial. La DPO sí que s'ha utilitzat i s'ha contractat un membre més a la brigada. La d'oficial la teníem per si de cas, per si hi hagués alguna baixa a substituir, que tinguéssim algú que es pogués cobrir fàcilment. Després la Fira d'Artesania tenim ja els números de la Fira del 24, que ho anàveu demanant també, i ara sí que a 1 de juliol se va rebre la subvenció de la Generalitat del 24 i s'ha pogut fer ja uns números més clars que van per la línia del que diem una mica que a grosso modo anàvem veient que sí que havia sortit beneficiosa i ara sí que ja està. Total de la despesa puja uns 14.047,81 euros i total d'ingressos 16.725 en 0,8 euros. Per tant, la fira ha sortit positiva. D'enguany, evidentment, encara no tenim tampoc guit per fer una mica així a grosso modo, perquè encara estan entrant algunes factures i encara s'està pagant. Després ha tornat a sortir una convocatòria del projecte Arrelament, s'ha tornat a signar el conveni aquesta setmana, donem compte que diem així informació d'alcaldia perquè era un conveni que es va fer la reunió dijous passat,
i entre dilluns i dimarts havíem d'assignar tots els pobles que van presentar projecte. Aquí s'ha presentat de fer, d'adequar l'escola de música, de ficar els tancaments, els aïllaments bons i d'aclimatar-la també en bombes d'aire. Van vindre aires d'urbanisme i faran l'estudi primer i després se farà l'execució de l'obra. Què més? Com suposo que heu vist també, han tornat a vindre els joves de la Fundació Carol i han continuat netejant la trinxera que ja van començar fa 2 tongades. Aquella trinxera és molt llarga. Enguany estan contents que han anat trobant alguna bala o alguna cosa i marxaran d'aquí el diumenge 27. Pel que fa al Mas de Moteller, s'ha mirat de trobar alguna subvenció des de l'ACA, perquè és el que us vam informar al ple passat també, que s'havia mirat d'encendre les bombes i que no havia pujat aigua, i com que a l'ACA van dir que això, com que s'havia recepcionat l'obra, que no es podia donar cap subvenció perquè el manteniment va a càrrec de l'Ajuntament i que no hi havia cap línia que cobrís de moment això. Estem a l'expectativa de veure què es pot fer i a veure si trobem una solució o si es dona un poc per tancar si és que no hi ha aigua realment. Perquè de moment no se sap si és que no hi ha aigua o no funciona la bomba, llavors... No, la bomba funciona, per això us podeu explicar l'altres. La bomba funciona, que és el que patia nosaltres jo, perquè la bomba no es quedés enganxada després de tants anys sense fer funcionar, ni en llum ni de cap manera res. La bomba funcionava, però trau 2 minuts. 6 minuts. El màxim 6 minuts. I després la pregunta, quan vau fer la recepció de l'obra, vau provar abans si sortia aigua abans de fer la recepció de l'obra? Evidentment que sí, i aquí hi ha un informe, en els vídeos gravats, i sortia més de 6 minuts i sortia un xorro d'aigua. I quan vau fer? Els estudis que vau fer, quan sortia aigua allí? De fet, està aquí documentat, de fet no podies rebre l'obra, hagués sigut una imprudència molt gran si tu haguessis rebut una obra sense demostrat que allò funcionava correctament. I de fet, qui certificava se feia per diferents parts, i aquí van portar un informe que ha d'estar aquí a la casa, acreditant tècnics, acreditant el funcionament d'aquella obra perquè tu te la pogués quedar. Si no, ja us ho dic, és que el secretari d'aquell moment també ens va dir que no podíem acceptar l'obra, encara que la volguéssim, encara que estigués el Mas de Moteller, si no se garantien les condicions. Jo no et sé dir les dades exactes. El que hi ha aquí a l'informe que aquí no és de després de recepció, i les coses que van fer era una prospecció abans de fer l'obra. El que es va fer aquí és el que posa el projecte. I mentrestant... Està segon per segon. Doncs ha d'estar en algun lloc o altre, perquè el mentrestant també es va fer. El que és el projecte sí que està segon per segon, però és molt abans de recepció d'obra i abans de començar el que... Demaneu, si aquí no se troba, que ha d'estar, podeu demanar una còpia també a Aquamet. Aquamet també té este informe. També he parlat en Aquamet i m'ha dit que el que tenim aquí és el que hi ha. Doncs busqueu o demaneu una còpia. O sigui, us ho dic en sèrio, no s'hagués pogut acceptar... Aquest informe que dius tu, com està formalitzat? Jo et puc dir, el que vaig... Escolta'm, sí que ho sé. Abans de rebre l'obra, aquí se va fer tot un expedient, tant per part de secretaria com l'assessorament que hi havia del Ministeri d'Aquamet per a tu rebre l'obra. Jo vaig veure dues coses. Un dossier bastant, no el projecte, són aquells carpesanos que hi ha aquí, un dossier que era bastant gran i allí hi havia inclús un pen s'haurà d'averiguar d'aquí de portes endins si allí on està, i després els documents eren molt pesats, es va fer també com una espècie de WeTransfer. Jo no sé, en aquell moment allí on ho va guardar secretaria o no ho va guardar, però hi havia en format digital les proves, diguéssim, que fan, i les va vindre gent del Ministeri i va vindre una empresa externa per acreditar, com un extern, per acreditar si et quedaves l'obra o no. Llavors, en base a això, és d'allí on secretaria va fer un informe favorable per a poder agafar l'obra. Això jo rebuscaré, si voleu, pel meu correu, que m'ho haguessin passat en còpia alguna cosa, i si ho trobo us ho faré arribar. Per això era imprescindible, i de fet era una de les coses que secretaria en aquell moment va insistir molt, perquè aquí hi havia molta pressió als plens del Mas de Moteller, el Mas de Moteller, el Mas de Moteller, i hi havia dos temes. Un,
que això sí que és veritat, que en tota la sequera d'estos últims anys, de quan s'havia planificat el pou fins ara, s'havia fet manteniment. És a dir, les bombes, jo és el que menys patia si anaven o no, perquè sí que es venia regularment, és a dir, en grups, que es va quedar 2 vegades un camió enganxat, feien anar les bombes, és a dir, allò deixaven, ho feien funcionar perquè no quedés obsolet. El que mai s'havia fet al pou del Mas de Moteller, i que jo sàpiga, mai s'ha fet a dia d'avui, és la capacitat d'abastiment, és a dir, les proves d'abastiment. I per això, també moltes vegades a nivell informatiu, havíem de dir, si això s'enxufa i surt aigua, no es desconnectarà tot el poble sencer i ara agafarem aigua del Mas de Moteller. Hi ha uns anys que has de mirar la resiliència que té aquell pou, perquè pot passar això, pot durar 5 minuts, o hagués pogut durar 2 dies, per exemple, enxufat i al cap de 2 dies que el pou no donés. Però quan se va fer l'estudi sí que es va mirar la capacitat d'abastiment. Sí, però això és d'anys, el Ministeri fa l'estudi ell per a fer ells el pou, i diuen la capacitat d'abastiment. Bueno, els van tancar a la presó, els que van fer tots aquests pous. Bueno, Ja està bé, està bé. Després s'ha de veure... És de flix, no? No sé pel de flix. Sí, però vull dir... No sé pels pous, va ser pel de flix. Va ser pel de flix, però després no firmava ningú res d'estos pous, que, entre d'altres coses, no era per la incompetència d'aquí de l'Ajuntament, encara que es vulgui dir. Va ser per un cúmul de circumstàncies que ningú... Sí, la culpa és nostra també, però... La culpa no és ni d'uns ni dels altres, la culpa és del moment que s'havien de fer les coses una mica més bé. Si nosaltres hem intentat treure aigua, hem vist el que ha passat, nosaltres, el 2022 encara estem a l'Ajuntament, després de recepcionar la preu, perquè s'ha puta ràdio que han fet nosaltres, no? És que s'ha fet. I la veritat està a l'Ajuntament. Bueno, és que s'ha fet i s'ha dit la veritat. El 2022 se recepciona el pou i d'allí surt una aigua que tu em dius que ara no surt. I a partir d'allí el que es fa és iniciar els tràmits per a connectar el pou a la llum. L'última vegada, estant nosaltres aquí, que es van a fer la prova al pou, no va passar això que esteu dient ara. Hagués pogut passar un minut després. Jo això no ho puc dir. Això no ho puc dir. Quan te'n recordes que hagués sortit quan vau tallar? Jo allí no hi vaig anar a fer les proves, hi va anar Ricard, perquè vaig parlar, i també, o sigui, ho he parlat amb gent de prop quan va sortir el tema de que no hi havia aigua, i allí ho van deixar, no sé, 20 minuts o així, sortia un xorrotaco d'aigua que baixava bancar a la vall, i van dir prou, saps? O sigui, ja n'hi ha prou. No et sé dir si van ser 20, si 2 hores no va estar l'aigua oberta. Però l'informe que hi havia de rebre l'obra sí que estava documentat el que era el funcionament de les bombes. La capacitat del pou, és que el pou és un tema natural d'aigües. És que podem passar un d'això de sequera o potser d'aquí 20 anys este pou tindrà aigua. Estic exagerant, suposo que m'enteneu. No, però això és el que no s'ha fet. La sensació és que se va esperar tant perquè és com si el que es veu des de fora, com si hagués alguna sensació que això no funcionava, per això es va esperar tant a portar a terme. No, és que... No, és la sensació de que ara, bueno, doncs jo us explico, no es va esperar res, o sigui, no hi va haver cap temps d'espera. Se van anar fent tràmits que van ser molt costosos, és a dir, fins l'any 22 el Ministeri no estava disposat a cedir este pou. Peto qui peto. Estan tu... Sí, i afegint, clar... I això ho vam explicar i és el que explicàvem ple per ple. Sí, i la pressió del ple, sí, és la que ens tocava fer nosaltres com estàvem a l'oposició. Però vull dir, fins l'any 22 el Ministeri no desencalla, i això no passa només al Pinell, hi havia més d'un pou que no es van desencallar abans. I l'any 22 aquelles obres, les que estaven acabades o pràcticament acabades, són les que desencallen. Els pous que es van quedar a mitges o que es van quedar a no res, allò sí ja estan igual. I el Pinell hagués pogut ser un d'estos casos. Mira, aquí està esta obra, jo no te la dono, jo no m'arrisco i aquí es quede. Però està l'any 22... Però és que està acabada l'obra també. L'obra està acabada, bueno, sense enxufar la llum, s'havien de fer sense la cessió de les torres, està molt més acabada que d'altres, però no està acabada. Al Congrés dels Diputats se va portar diverses vegades i ho van portar com a grups. El grup de Junts ho va portar al Congrés, ho recordo, el grup dels Comuns en aquell moment ho va portar al Congrés i durant tots aquests anys del PP, del govern estatal, perquè havia de passar per allí, no estaven disposats a cedir el pou. I això és el principal impàs que hi ha. Fins que tu no et cedixen aquesta obra, l'Ajuntament no podia fer res més que picar pedra perquè te la cedixen. I quan te la van a cedir, te la cedixen, però jo l'agafo. Bueno, l'agafo, no és de propietat, és una cessió. Me la deixes? És a dir, puc treure aigua d'este pou?
puc utilitzar-lo? Sí, dóna-me'l en condicions. I dóna-me'l en condicions és informe, que l'Ajuntament no el paga, el paga el Ministeri. És a dir, totxo d'informe, per a que tu el puguis recepcionar, el va pagar el Ministeri. Jo parlant amb un tal Sergio d'Aquamet, tinc el contacte, el puc facilitar. Ells han de tindre una còpia, i aquí hi ha d'haver una còpia. Però vosaltres de l'Ajuntament vau tindre la sensació en algun moment que això seria imminent, la connexió de l'aigua? Si vosaltres us haguéssiu quedat, la pregunta és, si vosaltres us haguéssiu quedat a l'Ajuntament, teníeu la sensació que seria imminent? La connexió de l'aigua... No la connexió de l'aigua, que el Pinell pogués arribar a pastís d'aigua del pou del Mas de Motella. Depenia de la connexió de la llum. Vau tindre la certesa... Al moment, sí, el planning que teníem aquí era... Resulta, no sé... Espera, un minut. El planning que hi havia aquí era tan pronte tingués la llum, és a dir, que poguessis fer les bombes en llum, que per això es connecten les torres, era demanar este suport tècnic per fer una connexió progressiva i després decidir si allò estava d'emergència per la capacitat del pou, és a dir, si un dia passa alguna cosa a les tuberies ens connectem allí o si podia ser un subministrament compaginar, és a dir... Sí, no, això ho tinc clar, però jo el que vull dir és, vosaltres creieu al 100%, o d'una altra manera, si tu haguessis sigut l'alcaldessa, creus que haguessis connectat l'aigua? Sí, clar, i per això vam treballar. La pregunta és, torno a repetir, una persona que està segura, cada 6 mesos hauria de tindre la certesa que hi havia aigua. I la pregunta és, abans del 2023, quan nosaltres vam entrar a l'Ajuntament, quan fer que no provés l'aigua del Mas de Motella? Del 2022, menys d'un any. Un any i 7 mesos. Un any. 2022 de quina època estem parlant? Un any i 7 mesos. És igual, un any, fica un any. I tenies la certesa que podies connectar? Sí, tal qual. No hi havia res que fes pensar el contrari. És que no s'hagués pogut connectar. Bueno, però... Connectar perquè hi ha unes deficiències elèctriques que també tinc un informe en altres. Però esteu parlant com si mos connectéssim nosaltres. Estic donant dades. Però esteu parlant com si mos connectéssim nosaltres o vosaltres o no. No. O sigui, això hi ha un procés i cada un han fet el que han pogut per arribar aquí. I cada un han trobat uns impediments, jo us estic explicant els impediments d'aquella època, i jo, sincerament, crec que no vull dir la paraula, és una putada, això que ha passat ara. Que vaigos en un pou i que no surtigo aigua. I sé els impediments que hi ha per donar allí d'alta un comptador. Però ho estem dient... Si tu vols provar allò, si pots treballar al poble, agarres, llogues, acords de l'Ajuntament, llogues un grup i el tens allí 3 dies, aviam si pots omplir els dipòsits o no pots omplir els dipòsits, o si les tuberies des d'allí van allí. Ho vau fer? La pregunta és... L'última vegada que es va pujar en un grup, allí sortia aigua. I al moment que surt aigua, has de fer els tràmits per a que tu no haguis d'anar en un grup. Has de fer els tràmits... I tu tens les tuberies 10 anys parades, has de saber si pots fer arribar l'aigua al poble. El principal és saber si surt i fer arribar l'aigua al poble. Jo us puc dir una cosa, jo buscaré, si trobo l'informe ho faré passar, si necessiteu algun contacte amb les persones que es va parlar en aquell moment, lo facilito, i 2 coses, aquí no s'ha estat 10 anys sense fer les proves, és a dir, vosaltres entreu al 23 i al 22 se fan unes proves. Sí, això vale. Sí, però és que sembla, tampoc vull que sembla una altra cosa, tu pots creure que és molt temps, que és poc, jo dic el que hi ha i el que al final buscant se pot demostrar. El 22 se fan aquestes proves i surt. Al 23, en una altra circumstància, ens hagués passat el mateix. I en este pou hem de partir que són recursos naturals, o sigui que és aigua i que mai s'ha fet una prova. És a dir, pot passar això perfectament després d'una època de sequera, o podria haver un pou que podria subministrar al poble. El problema és enganyar com s'ha enganyat. No enganyar. És la sensació que s'ha donat a tothom, sigo d'on sigo, la sensació que s'ha donat a tothom que teníem un recurs natural que podíem aprofitar i resulta que ara no es pot aprofitar res. Aquí està el problema. El problema és que això és el que et pensaves tu, Aleix. 15 anys prenent la moto, uns i altres, i Maria Santíssima, de que aquí es podia fer servir i ara no es pot fer servir. I almenys el que s'hauria de fer és agarrar i donar explicacions del que d'això. Per això t'estem preguntant. Jo he sigut sempre molt clara de l'aigua al Mas de Motella i les explicacions que estic donant ara entenc perfectament, Aleix, que no et convencen. No em convencen, no. És que necessito que sigo les coses que... Bueno, ara les estàs donant tu, les explicacions. Per què ha passat les coses? Doncs dones compte, explica-ho al poble, no sé com diteu, jo no és que no puc aportar, i t'ho dic en sèrio, és que no crec que puga aportar més del que estem fent. Jo no he dit mai, ni en públic, de el poble i l'aigua Mas de Motella i mos connectarem allí i anirà tot... No ho hem dit i de fet vam ser molt... Vam ser que es connectaria, sí, però no que aniria el poble a tot i ple en l'aigua de això. Que saps que pots abastir el poble i que sigo 3 hores. No, però espereu, anem tallant perquè ara entrem en... Sí.
A veure, per una banda està això, que l'abastiment també veig això, que és un aqüífer natural. Durant la sequera hi ha hagut aqüífers que s'han secat. Sí que quan se va fer l'estudi al començament de Fes-lo Pou, semblava un aqüífer, us va dir que era un dels aqüífers més grans de Catalunya i que semblava que hagués d'abastir. El que ha passat, no ho sabem per això, que aquí després en ple, mentre vau acabar altres, no és de l'has portat tu, l'he portat jo, no és ni d'uns ni altres, és aigua del poble per començar. Vull dir, no és qüestió de... Però que aquí al ple sí que es va dir que ja era bastant imminent, sí. Que mos hem trobat la sorpresa? Sí, la sorpresa mos l'hem trobat. Vull dir, també mos vam quedar molt parats perquè mos pensàvem que seria molt imminent la cosa, no mos pensàvem que no sortís aigua. I molt decepcionats, perquè com havia donat les No, però nosaltres... A veure, que després... Però vosaltres enteneu que això mos hagués passat a nosaltres? O sigui, ho enteneu? Però sembla ser que hi ha... Un moment, Aleix. Sembla ser que hi ha informació també que no està aquí. És la informació està que poguéssiu tindre, que poguéssiu anar recopilant... Jo la informació... Mira que hem buscat i hem remenat, Jo la informació que tinc... Primera notícia, també. A mi em sona, igual que quan t'envien de la Diputació, quan fan depèn de quin tipus d'això, o sigui, sé que eren arxius pesats i és un plan que va dintre els carpesanos. Aquí hi havia un dossier en aquell moment, jo què sé, se pot contactar en el secretari que hi havia, ara no sé qui estava en aquella època, la Salomé. No, la Salomé devia estar. La Salomé o el Joan. En tot cas, és que és la voluntat esta de dir, ostres, si fa falta alguna cosa, però que hi havia aquest document, i estic parlant de memòria, però que era imprescindible per a tu poder rebre l'obra, això potser secretaria ho pot dir, has de tindre una garantia, tu abans de rebre, algú t'ha de dir, això està bé, i vam considerar que era una obra que això no ho podia acreditar l'arquitecte municipal, una cosa d'esta envergadura, una obra que te responsabilitzes. Llavors, per això us dic, és tan fàcil, contacteu el Ministeri ha de tindre aquesta còpia i us la facilitaran, és documentació pública a través d'Aquamet, us la facilitaran. I això és l'informe que es fa per rebre l'obra. A partir d'aquí, jo de veritat, és que no, este debat de vas dir una cosa, vas dir no, jo el que he explicat aquí... Quan has fet una conversa de que nosaltres, la FIC, el dir una cosa, doncs ara jo també dic, nosaltres vas dir això i resulta que ara... No, però tu estàs dient coses que jo no faig. És el mateix. Bueno, en tot cas, de l'aigua del Mas de Moteller, evidentment, la connexió, entenent que s'havia recepcionat l'obra, que al 2022 sortia aigua i que els tràmits que quedaven eren de la llum, les deficiències detectades, també en un informe, va vindre una empresa especialista en torres de la llum, les van subsanar. Se demana la connexió de llum, hi havia lo de mitja i alta tensió, no em vull fer llarg, hi havia lo de mitja i alta tensió, i l'última cosa que es fa aquí, les últimes converses que tinc jo, són en les distribuïdores, a veure quina distribuïdora era capaç de connectar més ràpid i quina solució ens donaven. Això és com se queda, és a dir, les bombes van, surt aigua, l'última vegada que s'havia aprovat el 2022, i estem en aquest procés de donar-li llum. Si ve una distribuïdora, estem parlant en aquell moment en Iberdrola, en Endesa, en els tècnics d'aquí que ens estaven donant un cop de mà, i us poden acreditar tot això que estic dient, i els vaig dir, el que connecto més ràpid, a través de l'ACM, perquè, clar, aquí tenim el d'això llum, i vam dir, ostres, a veure si a través de l'ACM podem agilitzar una mica o tenen tècnics que ens poden solventar. Inclús vam mirar les dues coses, licitem-ho a banda, és a dir, a l'ACM tenim tot el de l'Ajuntament, però si Iberdrola, si Endesa ens poden participar a una licitació, la guanyen i ens connecten més ràpid, desliguem-ho i fem-ho a banda. I això és l'última cosa que es fa aquí. Que es connecta la llum i no surt aigua? Doncs, bueno, el que s'ha de fer és averiguar si realment este pou, quina capacitat... Bueno, això ja és el que jo faria, que no vol dir que és el que s'hagi de fer. Si realment té capacitat d'abastiment o no. I si pot proveir aigua. Que no, doncs serà un empastre més de totes les obres públiques, com tantes n'hi ha, que s'han llançat diners i estem parlant d'una milionada de diners per fer un pou que no hi ha aigua per abastir. I aquí els últims que tindrem la culpa, perquè no la tindrem, serà l'Ajuntament. És a dir, perquè això hi ha un ministeri, hi ha uns tècnics, hi ha unes administracions que el paguen, este pou, i que diuen aquí hi ha aigua.
No, i bueno, estem en aquest procés també de veure si parlar. Això que diu l'Eva que per connectar tot això és que ni que haguéssiu volgut, no us haguessin deixat connectar tampoc. Per les deficiències que hi ha elèctriques al POU, hi ha deficiències que passen dels 5.000 euros. Però ara mateix. Passen dels 5.000 euros. I hem parlat amb tècnics, per un enginyer elèctric, us ha dit, si no repareu això, no us posaran el comptador. Al 21, aquest Ajuntament se va gastar 12.000 euros, crec que era una factura de nou, se va adequar les deficiències detectades en aquell moment i el que demanava l'ACM per a connectar. I en torna bé. I pot ser d'aquí 3 anys... Ni tornarà bé. Sí, però Ni tornarà bé. sempre se basa en els projectes i les deficiències. Són deficiències que no cal que siguis enginyer per a veure-ho. Bueno, però aquestes deficiències, aquí ho va fer, en aquest cas, una empresa que es diu TSI, crec, TSI, que és una empresa que està especialitzada en línies elèctriques, que havia treballat, van ser els que van fer al seu moment també tota la línia. En alta, no en baixa, en alta. En alta i després la part de baix d'allí. Aquesta empresa sí, però vull dir, totes les que es van detectar se van arreglar. Si ara és el 23 i torna a vindre, de fet van vindre aquí in situ a connectar i van dir no, és que no connectem perquè hi ha això i allò altre. I allí estan els 3 fulls, la factura que va enviar, ho trobareu, les deficiències detectades en aquell moment que demanaven per a poder connectar se van subsanar totes. Factura i pagat. Que problemes també vam tindre a nivell pressupostari, doncs estos 12.000 euros d'un tema que no teníem pressupostat. Això es fa. Si allí no es connecta, perquè jo ja em vaig quedar en això, en les companyies que després me diuen, a mi no em van dir mai, després d'arreglar això, que fos per deficiències. Me van dir que era simplement que hi havia una fórmula que anys A se feien línies, o sigui, d'alta tensió en equipaments de baixa. I aquesta fórmula que fa 12 anys les distribuïdores connectaven, avui en dia no existia, el seu programa informàtic era o alta o baixa. No hi havia una connexió en alta, en equipament de baixa, com sí que hi havia quan s'havia fet el POU. Això és l'explicació última que se'm dona a mi. Segurament estàs parlant, diguéssim, de lo que és baixa, o sigui, d'abans de comptador hasta el tràfic, diguéssim. Jo t'estic de les deficiències que amb trobat altres estan dins de la caseta. Bueno, doncs s'ha de fer el mateix, doncs s'arregles. Dins de la caseta, perquè aquí vull dir que... Doncs no, s'ha fet una cosa més coherència que és, abans d'arreglar, se prova si l'horari. Només faltaria una altra vegada una altra despesa per al poble de 5.000 euros per llançar-los. Doncs ja ho heu fet bé, heu mirat, no surt aigua al POU, ara explicarem no hi ha aigua al POU i ja està. I cada un, si no surt aigua, no he de dir que és culpa vostra. Perquè jo... No pot ser culpa nostra una cosa natural. Si no hi ha aigua. Me quedo en esta frase, perquè encara m'ho sentiré, sí, però manteneu... No, quan s'han fet les proves t'estan dient que hi havia aigua, ara no n'hi ha, de qui és culpa? Per això, a veure... Si quan s'han fet les proves hi havia aigua i ara no n'hi ha, de qui és culpa? De que no ha pogut? Clar, per això... No cal ser tan entrevestat. Ells se pensen que quan van fer les proves no hi havia aigua i ho hem amagat hasta ara, perquè ara se troben ells que no hi ha aigua. Que no. No ho a veure, per favor, ho has pensat tu això, Eva? No ho hem dit en cap moment. No m'ho sembla. No ho hem dit en cap moment. Sembla que estan dient que vam prometre que hi havia aigua si ara no n'hi ha. Al ple passat que vam dir que s'havia fet les proves, vam dir que no sabem si era l'obstrucció d'un tubo o la sequera. No vam dir que haguéssiu tancat l'aixeta, per favor. No m'ho anéssim de mare, que al final semblarem tots crios aquí. Bueno, pues és el que semblava, Laura, a veure... Nosaltres, prou ja, el que diem és això, que sembla ser que estàs a punt de connectar, que s'havia dit aquí el ple, i ens hem trobat la sorpresa abans de tot el que s'ha de subsanar de nou i tot, que de moment no hi ha aigua. Sí que és veritat que en aquests 2 últims anys hi ha hagut una sequera més extrema, que també potser hi ha influït. Però clar, d'un pou que d'entrada, quan se va fer el projecte, semblava que fos un aqüífer natural que hagués d'abastir-nos durant anys i ara ha passat això, que està sec. Bueno, està sec. S'haurà d'averiguar i realment... A veure si podem... Nosaltres en cap moment vam tindre la sensació
Ni proves, ni res que et fes pensar això. Ni res que indiqués algo com el que ha passat. Però és que aquí, en este puesto del MIR, moltes vegades va dir proveu d'una altra manera, sí o no? Se va dir, respostes, sí o no? I se va provar. Jo, Laura, no seguiré esta conversa, perquè no m'està... Prou, per això és que detallada la conversa. Jo, no obstant, reitero, buscaré, si ho que trobo, tingues, us ho faré arribar. I si voleu qualsevol dels contactes de les persones que vaig parlar jo, ACM, les distribuïdores en aquell moment, Aquamed, la gent del Ministeri, va ser, concretament, qui em va portar tot el tema, era una persona del meu grup, però us puc posar en contacte, us poden posar en contacte entre els diputats i els hi explicaran. Estan molt habituats a fer-ho, vull dir, els hi explicaran fil per randa, el que em va posar en contacte amb el secretari d'Estat, en la persona que en aquell moment ho va portar al Consell d'Administració. Si voleu tota aquesta informació, jo a dia d'avui és el que puc aportar. De la resta, ja no entro a contestar res més perquè no es pot parlar. D'acord, continuem amb la informació. També com us ho vam dir al ple passat, hi ha el tema del coworking i aires acondicionats de l'escola, que, clar, sortir al fer el plec de clàusules de la llar i tot s'ha anat demorant tot una mica més, però que seran les pròximes obres que s'executaran. Tant el coworking com els aires acondicionats, es farà la licitació i tot, perquè sobretot el coworking, que és una obra gran, per a que passi per ple. Què més? S'ha demanat una pròrroga perquè la llar d'infants pugui estar al curs 2025-2026 a l'escola, perquè un Next Generation també ha arribat més tard i tot, que puguem començar el curs aquí a l'escola, que puguen estar aquest curs aquí a l'escola. De moment, clar, no hem rebut encara resposta, però s'ha demanat ja. També he de dir com a incidència que la setmana passada es va trencar la càmera de l'estació de transferència, algú li va disparar, literalment. Es va posar la denúncia el mateix dia, només els Mossos aquí la van ficar, i s'ha passat la denúncia al Consorci, perquè primer... Però deu sortir gravant, no? No, perquè van robar. Ai, la càmera, la targeta, l'han pres. I això té un sobrecost, que estic penjat al número, i a l'altura que està era molt difícil de no sé pensar que l'ha rebut. S'ha ficat, van parlar amb el Consorci, perquè... Era la del Consorci. És la del Consorci. I avui, perquè els vaig preguntar això, quin procediment havien de seguir, s'havia de passar la denúncia i tot, i avui ens han demanat la denúncia. Encara no sabem si restablirà o no, des del Consorci. Si no, se restablirà des de l'Ajuntament perquè ha d'haver una càmera allí. Aquesta setmana que ve també es justificarà el PAN de la zona enjardinada del carrer Pilonet, que està també pendent de fer això, es justificarà aquesta setmana. I l'últim és demà, ja esteu al cas també, demà es fa l'acte de commemoració de les víctimes i combatents de la lleva del Biberó i és a les 12 del migdia. Suposo que haureu rebut la invitació ja des de... No l'hem rebut, però... Si podeu... O sigui, ve el conseller, passa per aquí prèviament o no? No, de cop allà Gàbia. Vale. I això és... Sí, de fer recepció a l'Ajuntament, potser fa anys també, que vam dir que l'Ajuntament... Depèn dels consellers, passaven per... Ho dic perquè si hagués sigut la recepció aquí, sí que hagués estat bé, saps, que com a regidors, quan ve un conseller al poble, entenc que hi ha aquesta obligatorietat institucional. Des de l'Ajuntament no m'ha enviat res perquè, com que ve des de Generalitat, enteníem que arribaria des de Generalitat a tots també. No, jo ho sé pel Consell Comarcal, i al final perquè és un acte que es fa tots els anys, però com a regidores no hem rebut res. Per això vull dir, des de l'Ajuntament no m'ha enviat res. I diria que ja està. Segurament m'hauré deixat alguna cosa després de tants dies, però bueno, ho faràs tu pregs i preguntes. A pregs i preguntes, si pot, nosaltres, evidentment no cal ni tornar a entrar ni tornar a respondre, però sí que volíem, hi ha moltes coses que les ha respost, com estava el tema del mas de Moteller i això, si s'havia fet res més o si hi havia alguna manera de poder averiguar aquest abastiment. Si pot constar que és també una pregunta. Després també vam veure que estaven fent treballs aquí a la centraleta de la llum de la cooperativa
no sé si han acabat o no els treballs, però ha quedat, o sigui, han fet com a la taulada, ha quedat tot allí com un empastre de color blanc, entenent que justament cultura és un monument, no? O sigui, és patrimoni, i són molt restrictius en el tema de les obres, i ja sabeu que també s'ha de demanar permís a ells quan se fa qualsevol cosa, i vam veure aquí els grups, que imagino que devia ser distribució o algú de les elèctriques, que devien haver goteres o alguna cosa, però que ha quedat... Vietes de Figueres. Ha quedat fet un llamp lo de dalt. Llavors, era saber si està acabat o no, i si està acabat, si des de l'Ajuntament d'alguna manera se pot requerir que, no sé, la centralitat forma part de tot el conjunt del sindicat, que ho deixen, vamos, com estava, que no deixen estar empastrada allí. De fet, crec que no es diu poder ni fer d'això així, saps? De fet, a tots ens ha sobtat això, ha entrat també des d'una associació, ens han enviat també una carta dient que si ho havien vist i tal, i mirarem què es pot fer, perquè sí que fa impacte, vull dir, a tots ens ha fet... Per aquesta llicència la donava l'Ajuntament? No la donava l'Ajuntament. I tenen llicència per poder fer-ho? Bueno, jo suposo que això parlàvem, que suposo que al traure les figueres, perquè nosaltres no ens van entrar cap llicència, va ser arreglat tot el que van traure, que estava, ja et dic, hi havia un munt de figueres i coses, hi havia molta malesa, i ho van dir que tapant el primer que els va semblar a l'empresa. O sigui, que llicència com a tal, perquè com que no havien de fer obra com a tal, sinó que va ser la zona jardinada aquella que sortia allí, suposo que per això no van demanar llicència. Però bueno, res, no, sí, ja és perquè passes per allí. Sí, fa impacte. Després, si ja hi ha previsió de quan se posarà en funcionament la barrera a l'àrea d'acampada i tot el tema de domòtica? Aquí, després que vam tindre un problema amb l'ordenança, perquè les formes de pagament no eren les mateixes, o sigui, al fer servir l'aplicació no és el mateix funcionament que hi ha al pagament. Ja, se queda una part, l'aplicatiu, no? Bueno, no és per la part de l'aplicatiu, és que l'aplicatiu te fa fer per parcel·les. Clar, després vam fer números i tot i estàvem veient que tal com se feia estar ara hi havia més ingressos, no es pot de perdre ingressos. Si s'havia de marcar les parcel·les, havien de mirar com ho havien de fer també per a marcar-les. I s'ha anat allargant tot per això, perquè estem buscant a veure quina forma, hem anat mirant en diferents càmpings i diferents coses, a veure quina forma és la més encertada per a funcionar. Vale, era curiositat perquè hi ha una inversió que la barrera val 100.000 euros més el manteniment de l'aplicatiu i bé, per posar-ho en funcionament. Després també, que consta un acte, no cal dir, era demanar de nou els comptes de la Fira, si ja hi havia els de l'any passat, que molts heu donat. Vindrem a mirar quines despeses hi ha imputades en estos 14, no? No ho he pogut fer. No, i no cal, vull dir, és feina nostra també, dedicar este temps a vindreu a mirar, però que consta un acte. Després, un prec, si es pot intensificar una mica la neteja d'alguns carrers, sabent l'estiu, festes, brigades, sabent tota aquesta complexitat, però sí que és veritat que hi ha alguns carrers del poble. Això tens raó, hi ha dos pressupostos que estan... Inclús va vindre la brigada de Consejo Comarcal 3 dies per a fer ajuda, suposo que no s'ha enterat. El que passa que han tingut bastantes històries perquè hi havia treballadors que entre que no entren pedra, 4 treballadors, un treballador nou, us ha anat tot molt lento i això ja saps com va. Quan entra gent nova, quan té falta gent que, no sé, gent jove en més potència, no és com li vulguis dir, s'ha notat una mica, el que ara mostrarem el dia per abans de festes estarà tot el dia. Bueno, són coses que, sense més, referent a les obres de trànsit que t'ho heu comentat, va ser una de les coses que vaig vindre a consultar i de fet tant l'arquitecte com en Marc, que potser els vaig molestar una mica més del compte, dic la paraula molestar, però és la nostra feina, tampoc era molestar, però sí que va sobtar dues coses. Una, que al final el canvi és totalment legítim, uns planifiquen d'una manera, vosaltres decidiu fer una altra cosa, aquí ni molt menys entrar-hi, vull dir que per això esteu governant, també per a poder fer les coses com creieu, però sí que se van sumar dues coses, en què la Diputació va fer unes obres al cap de 2 setmanes per damunt de les obres que s'acabaven de fer, i després que al final el canvi de projecte, sincerament vaig vindre a veure la certificació i m'hagués agradat portar-la avui, tot i que vam quedar que Joaquim me la facilitaria, la part que es podia facilitar no la tinc, tampoc ho vull fer més llarg, però sí que hi ha algunes coses que estan sobrepressupostades. És a dir,
Mobiliari urbà pujava un disbarat la partida i al final eren les papereres i els pilons, però pujava més de 3.000 euros. Està clar que es va adaptar un pressupost en una cosa nova i, per dir-ho finament, va quedar molt més que ben pagat algun dels aspectes, no? Però ara m'agradaria que fes la reflexió d'agarrar i d'anar a mirar com van les papereres i els pilons. Però espera't un moment. A banda és això, en principi, al canviar al canviar el projecte i tot, el període d'execució també se mos va tirar sobre, el que després se va allargar. Clar, també, sense que teníem marge, se va donar l'oportunitat de veure que la persona que ho pogués agafar ja que havia treballat ràpid que... Jo al final volia explicar-vos el motiu pel qual vaig vindre aquí a demanar una mica informació tant a la secretaria com a l'arquitecte i era perquè hi havia partides que a mi dintre de conèixer els preus del cost d'una obra pública, conèixer els beneficis industrials, que hi ha molta gent que no ho sap, però hi ha uns tant percents que s'apliquen, que fan que les obres públiques pugen més que si fem obres a casa, me semblaven alguna cosa desproporcionat. I més si agafava i mirava com valia la mateixa pilona exacta i la del projecte. Per això vaig vindre. Sense més, mos va cridar l'atenció en aquest aspecte i per això vaig vindre. I després una altra, que els projectes, ja ho saps que també ens ha passat en això del muro, de l'ajardinament del carrer Pilonet, de quan vau fer vosaltres els projectes, quan ha sigut el moment d'executar-los, ha pujat tot moltíssim. En el cas del muro sí, al trànsit no hi havia projecte fet. És a dir, trànsit era una sol·licitud que tu posaves unes partides i de fet el que s'havia... Hi havia les partides com a tal, vull dir, no era el projecte... Sí, però eren partides genèriques, és a dir, il·luminació, doncs ho decidixes. Però està tota la banda de detrás del projecte del carrer... Sí, però la part de la plaça no estava dintre d'aquell projecte, és a dir, el que nosaltres havíem pensat era arreglar tot l'entrador, fer contribucions especials, és a dir, com adjuntar lo de trànsit en una renovació del carrer. Renovar el clavegueram, fer l'entrador tal com s'havia dissenyat en aquell moment, però evidentment això s'havia de complementar, les contribucions especials dels veïns, i això era un sobrecost, és a dir, la part de trànsit només hagués assumit una part, però el projecte no es va deixar redactat, vull dir, això ja cadascú, però era el motiu este. Però la memòria està molt ben planificada, perquè quan jo la vaig agarrar estava molt ben planificat. Sí, però vull dir que et dic... Doncs no digues que no està. He dit el projecte. Sí, el projecte, però ja estava tot molt ben planificat i més o menys sabies el cost que suposaria, no? Sí. I nosaltres t'estem dient que el cost que podies saber tu en aquell moment i el cost que varia ara, tots els productes han pujat de preu. És diferent. Vale, el cost és diferent, però dintre del diferent, jo us dic que el que hi ha allí, en mobiliari urbà, no sé, si vols t'ho portaré el mateix model de paperera, el que val. Estic dient d'això. Ara, que tu pugues comprar 10 papereres o 8, o en comptes de posar les pilones de llum a detrás, o pintos de blau o pintos de blanc, i la pintura blanca sigui més cara que la blava, jo aquí no hi entro, o sigui, ha canviat. Estic dient que és un ajut que en aquest cas, quan se va demanar, no t'exigia un projecte, era molt ampli. De fet, la memòria la vaig redactar jo, el que en aquell moment ni ho va fer l'arquitecte, ho vaig demanar jo, per si sonava la flauta en lo d'això, que ho van donar només a 3 pobles de Terres de l'Ebre, i un va ser el Pinell, i això quedava prou ampli com per a que després l'Ajuntament redactés in situ i en cèntims i en tot el que s'havia de fer per poder licitar-ho. Ja està, ja s'ha fet i punt. I no hi ha més. I després has dit una cosa del tema d'arrelament. Això, aquestes obres, ja se sap segur que estan finançades o és la proposta que es fa a la comissió? El projecte. O sigui, això ja us han dit que ho paguen sí o sí? Sí. Vale, doncs guai, perquè això ja ha canviat també, el d'arrelament ha canviat una mica el funcionament i la veritat és que es veu molt més clar que el que portàvem venint, no? El que de l'any passat. De fet, ha sigut el repartiment molt més equitatiu també entre els pobles i és això, ja van vindre i sí, la memòria la faran, l'estudi per a fer la memòria el faran i està finançat i després ja arribarà la següent part per fer l'execució. Però tot, abans ho parlàvem amb Marc i tot se preveu bastant ràpid. Sí, l'any passat va començar tot un poc en conselleria, estaven les dos arquitectes d'urbanisme i clar, van veure que el de Palacio de l'Espacio ho van delegar les Terres de l'Ebre totalment, s'encarreguen dos arquitectes i van vindre ja i diuen que estan accelerant-ho
allà aquesta setmana ho tots els convenis ja ratificats, perquè ja es va aprovar aquí originalment, i han fet un repartiment nou i han dit que voldrien a final d'any el pressupost l'any passat liquidar. És el que voldrien. I tot l'encàrrec té, que poc tenim de marges i de... Bueno, era una de les coses que es demanaven a les comissions d'arrelament i de fet és ara això. és molt més directe en el municipi perquè, per exemple, a la comissió executiva, ara als consells comarcals ja no hi estarem, per sort, vull dir que ja estareu de cop els pobles, de cara que està en un intermediari, vull dir, se tracta d'escurçar terminis. Però bueno, era saber si havien tornat de dir no, això és la proposta que fem i ja veurem si es finança o no, o de... ha sigut molt ràpid això, perquè les propostes també va ser a principi de juliol. I, bueno, clar, de la partida pressupostària que hi havia i tot, diu, no fiquéssiu tampoc propostes molt ambicioses de molts de diners, i, bueno, clar, han sigut així més reduïdes, però el bo és que també han pogut entrar la majoria de pobles de la comarca. Vale, i ja està. L'últim no és un prec ni una pregunta, però bueno, és en positiu, que com no havíem fet ple fins llavors, respecte de Santa Madalena, que hi havia una situació, si més no, complicada o difícil de gestionar i pensem que al final va anar tot prou bé, que es va fer molt acertadament i penso que les coses que van bé també s'han de reconèixer i s'han de dir. I per tant, agrair la part que vau poder fer per part de l'Ajuntament per a poder seguir fent la festa que vam fer. Gràcies. Nosaltres ja ho tenim tot. Donem el ple per acabat. Perfecte.